M'ha agradat i m'ha entretingut molt llegir aquesta nova novel·la de l'amic Antoni Vives, un autor definitivament consolidat. En la seva obra ens dona coneixements històrics i ens incita a la reflexió sobre el passat que ha configurat el nostre present. La seva història, complexa i ben construïda, en naturalitat, sense exercicis d'enginyeria estructural innecessaris, ens emociona i ens fa participar en les vides d'uns personatges que, vits amb una certa distància, sempre són més ambivalents, evolutius i contradictoris del que de bon principi poden semblar. Una magnífica novel·la que estic ben segur serà celebrada pels lectors. Esperem que siguin molts. Moltes gràcies. Que dona sentit a les nostres vides no són les grans històries, els grans fluxes. Veig en Jaime Lerner aquí, ahir en parlava, no són les grandes tendències que dèiem. Nos avorren les grandes tendències. El que ens agrada a nosaltres són les vides concretes de les persones, que és el que veritablement transforma les societats. Aquesta també és una novel·la sobre els ideals, sobre el sentit dels ideals. L'ideal com un tot, l'ideal com a justificació de tot, l'ideal per damunt de tot. Moltes vegades ho hem sentit, què és l'home sense ideals? Però què és l'home només amb ideals? Ja hem parlat del cinisme, el cinisme és l'antítesi de l'ideal, això ja ho tenim. Això és el que ha dominat aquest país durant diverses generacions. Però contra això semblava que l'únic antídot era l'ideal sencer. Des de tots els punts de vista? Doncs no, per mi no. I per tant els meus personatges estan fets d'aquesta mena de magma. Són uns personatges que s'enamoren, a mi m'agrada molt que la gent que s'enamora. Tenim un país amb una literatura espectacular. Aquest és un país sencer i des del punt de vista literari això es veu cada dia. Per tant, llegiu molt i posats a llegir, llegiu en català, coi, que no costa gens, s'entén tot. Moltes gràcies i fins a la pròxima novel·la. Gràcies.